Trobar la sortida entre passadissos estrets, escales cargolades que s'enfilen com l'heura, portes feixugues i claus esbarriades. Qui t'havia de dir que ho aconseguiries? La primera clau la vas trobar a l'habitació, on de petita saltava sobre el llit per tocar el sostre amb les mans. Allà vas sentir per dins la fiblada de la nena que va ser. I no saps si per ella o senzillament amb ella vas decidir iniciar la teva missió. De la Maria, precisament d'ella, de l'amiga incondicional que mai et va retreure haver tornat una vegada i una altra als peus del rei de cors, d'ella en vas treure la segona clau. De seguida vas reconèixer el sofà d'Escai Blau Marí de la veïna, on més d'una vegada havies alliberat les llàgrimes a casa retingudes. En donar-te la tercera clau, et confessava que t'estava esperant i que ella també volia sortir. I va ser més fàcil resoldre els enigmes entre totes. Prop de la sortida, us vau agafar de les mans i, en fer-ho, la porta va esbatanar-se fins a deixar entrar el sol de ple.